mare me va preguntar si estava malalt. I això? Perquè només acabar de berenar me vaig posar a estudiar. Sí, home, jo, en aquesta situació, en lloc de preguntar-te si estaves malalt, t'haguera dut urgències directament. No li dones això sobresalts a ta mare. A veure si li va donar algo. Vinga, dispara, que ens deixem el cor en un pilotet. M'he proposat a provar valencià. I el València guanyar la Champions, no te fot? A veure, no és per llivar-te l'il·lusió, però milagres a Lourdes. Si l'última volta que ha provat el valencià va ser a la guarderia. Que no, esta volta va de veritat. Tu eres un guiropo. Això no fas tu perquè sí. Què és el que t'ha promès que a Mare si aproves? Jo te prometo 1.000.000 d'euros. Total. És que ma mare m'ha promès fer-me a Irlanda aquest estiu. Ah, bandido! Ja sabia jo que això no feies tu perquè sí. Doncs crec que la Torre Eiffel la vas a veure en foto. Ara que pense, així prop de les torres de quart, per si te valen. Que enguany va ser l'any, segur, i només ho faig per anar a Disneyland, que un poc sí, però ho faig per a demostrar que puc aconseguir-ho. La veritat és que les classes de valencià són un avorriment. Vicente ens solta un rotllos. Està comprovat científicament que hi ha gent que s'ho passa millor en soterrar una classe de valencià i Vicent. Però si tu ets 2.000 cançons de rap, tens una memòria impressionant. Com pot ser que no te'n recordes de les normes d'ortografia? És que el que no et motiva no se'm queda a la memòria. Vinga, anem, que ja s'hi logra. A veure si endevines que toca ara. Classe de valencià! No! Vale, xics. Bé, avui anem a fer una classe d'ortografia, d'acord? Vinga, aneu traient les coses, el material, i anem a treballar les grafies. La Che, la Chota, la Teche i la Techota. Vinga, va, no us queixeu. Sí, això és un tema superinteressant. Interessantíssim. Recordem que la Che i la Teche i Jota, A, la O i la U. Vale? Ok? Bé, recordem que les grafies Che i Teche van davant de la E i la I, i la Jota i la Techota, de la A, de la O, de la U. Molt bé. Empar, Què? no escoltes la música? Quina música? Jaume, Què? no l'escoltes? ¿Pero qué? La música? ¿Quina música? Miquel, Què? estàs bé? Sí, Segur? sí. ¿Qué te pasa? Miquel.
bé i vols créixer, les regles ortogràfiques has de conèixer. Així vos anem a ensenyar la base, però lo important és que ho estudies a classe. Tot aquell que aprenga de memòria esta cançó sabrà perfectament els noms d'accentuació. Al parar pareix que sona tot igual, però no has d'escriure de manera casual. Les gràfies Che i J van davant d'una vocal. Intenta recordarles sempre de manera puntual. O ser un currant, un enginyero, un metge, però escriu en Che la paraula fetge. Che, de che, e, i, jota, de jota, a, o, u. Che, de che, e, i, jota, de jota, a, o, u. A les esdrúixoles no hi ha cap problema, però a les planes i agudes tenim el dilema. Vocal més SN i nascent tenim, si són agudes dalt de la vocal. Pim! La S és sorda i també sonora. Pots escriure-la de moltes formes i a tota hora. La S doble, també la C trencada. La C, la Z, això és una flipada! Che, de che, e, i, jota, de jota, a, o, u. Che, de che, e, i, jota, de jota, a, o, u. Cometent algun error jo podré aprendre millor si la pràctica fa el mestre, l'escriptura seré destre. Llegir, pensar i sentir i anirà al cap com un tir, una paraula que dir la que millor et faça sentir. Si llitge que tinc davant, segur que anirà avançant. Si correcte ets a la vida, no és paraules de mentida. La diferència pots marcar, aprenent bé a parlar. Pensaran que ets un balloca, si es fent per la teua boca. Si vols anar per la vida triomfant, podràs rimar sempre de manera consonant. També podràs crear tu mateix una poesia, si la lectura forma part del teu dia a dia. De dubte de manera o de negació, si saps dels adverbis te pots endur l'ovació. La L geminada has d'usar a paraules que amb i al veig començar. Che, de che, e, i, jota, de jota, a, o, u. Che, de che, e, i, jota, de jota, a, o, u. La X sempre va al principi de cada paraula, després a la llibreta i en la teua taula. També va darrere sempre d'una consonant, t'entenc que això no te parega molt emocionant. A l'ATX l'agrada anar entre dues vocals i també quan se queda de la paraula al final. No et ratlles si no trobes entre llata a que és rap. El que has de fer és estudiar i impregnar ja el teu cap. Che, de che, e, i, jota, de jota, a, o, u. Che, de che, e, i, jota, de jota, a, o, u. Che, de che, e, i, jota, de jota, a, o, u. Che, de che, e, i, jota, de jota, a, o, u. Miquel, estàs bé? Sí, què ha passat? Res, estem a classe valencià. Miquel, Miquel, desperta, que t'has quedat ahí emparrat. Vale, ara en unes fredes anem a treballar les activitats de la pàgina, d'acord? Bé, treballar. Vinga. Vale, ho deixem així, seguim el pròxim dia, d'acord? ¿Estás bien? Sí. ¿Sí? Es que te he trobat un poc despistat d'esta classe. ¿Estás bé? Sí. Pues a descansar.